Hola, molt benvinguts de nou al Pica Lletres. Ja sabeu que avui serà un programa diferent. I per què? Doncs perquè després de 15 programes de classificatòries, avui estem fent la primera semifinal. 15 programes, 30 equips que han lluitat per arribar en aquest punt. I avui ens trobem ja amb dos equips que van encapçalar en el seu moment el nostre Pica Ranking i avui el que faran és lluitar per aconseguir una plaça a la final. Doncs us presento els concursants que ens acompanyen. Per un costat tenim el Col·legi Sant Gabriel, el seu grup A, que venen de Ripollet i estan representats per la Isabel, la Mireia i el Carlos. Un aplaudiment per ells. I per l'altra banda tenim a l'Escola del Cim, en aquest cas el grup B, representats per Carla, Natàlia i per la... No veig bé la Carla també, és veritat, no me'n recordava que eren dues Carles. Doncs un aplaudiment també per elles. L'Escola del Cim, que ens ve de Terrassa, ja ho sabeu, tenim Terrassa i Ripollet, banda i banda. Ens queda molt poquet per començar. L'única cosa que hem de fer és donar-li a la Natàlia una vida, a la Carla la seva vida, a la Carla la seva vida, que ja sabeu que actua en forma de comodí. Aquí tenim el Carlos, Mireia, i tenim a la Isabel. Ja tenim les vides totes donades, totes preparades, i ja ho tenim a punt. Recordeu que podeu aconseguir molts premis si arribeu a la final, entre d'altres, el magnífic diccionari que ve cedit per l'Institut d'Estudis Catalans. Entre d'altres premis que ja anirem explicant, d'acord? Doncs ho tenim tot preparat, comencem. Pica Lletres, nivell 1. Doncs ja sabeu, el nivell 1 són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. D'acord? Doncs som-hi. Isabel, començo per tu. La teva primera paraula del nivell 1 és veriu. Veriu. B alta, E. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb B baixa. Veriu s'escriu amb B baixa i no pas amb B alta o amb B. Sí? No passa res, em donaràs el teu comodí, sí? I és millor equivocar-te aquí que no pas equivocar-te més endavant, sí? Vinga, un aplaudiment per la Isabel. Anem cap a l'Escola al Cim de Terrassa. Comencem amb la Carla. La teva primera paraula, Carla, és lotus. Lotus. L-O-T-U-S. Molt bé, correcte. Mireia, primer nivell, paraula. Solfa. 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 S-O-L-F-A. Molt bé, fantàstic. Vinga, Carla, que et ve la teva de paraula, que és xotis. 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 Molt bé. X-O-T-I-S. Fantàstic. Carlos, vinga, l'última paraula del primer nivell pel vostre grup, que serà flam. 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 F-L-A-M. Molt bé, Carlos. Doncs molt bé, i ens n'anem cap a la Natàlia. Tancaràs el primer nivell. Natàlia, ja ho saps, em deies que estaves una miqueta nerviosa, eh? Però ara ja està la cosa tranquil·la. Doncs vinga, mira, la teva primera paraula és poció. Poció. P-O-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, és correcte. Doncs ja tenim el primer nivell acabat i ens n'anem tot de seguida al segon nivell. Som-hi. Segon nivell que comencem, com sempre, per la nostra banda dreta, per tant, l'Escola Sant Gabriel. Isabel, la teva primera paraula d'aquest segon nivell serà, és, de fet, sobresou. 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 S-O-B-R-E-S-O-U. Molt bé, és correcte. Vinga, Carla, la teva paraula. Hèrnia. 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 Molt bé. H-M-R-N-I-A. Molt bé, fantàstic. Molt bé, Carla. De fet, dubtava si anava amb bac o no anava amb bac, oi? Que era això el que tenies, era aquest dubte, val? No passa res. Vinga, som-hi cap allà, anem a la Mireia. Mireia, la teva paraula és aquesta. Figura. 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 F-I-G-U-R-A. Correcte.
Som-hi cap a la Carla, cap a l'altra Carla, eh? En aquest equip n'hi ha dues. La teva paraula, esquifit, esquifit. Vols que te la torni a repetir? No. Molt bé. Esquifit. E-S-Q-U-I-F-I-T. Molt bé, molt bé. Som-hi, Carlos, la teva paraula d'aquest segon nivell és crítica. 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 C-R i amb accent T-I-C-A. Molt bé, fantàstic. Natàlia, com sempre, acabant els nivells, doncs ara acabaràs el segon amb aquesta paraula. Moribund. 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 M-O-R-I-B-U-N-D. Molt bé, és correcte. Doncs hem acabat el segon nivell, ja veieu que tot està molt tranquil, molt controlat, 3 en una banda, 3 en una altra, i nosaltres ens anem amb una d'aquelles proves que trenquen el lletreig, i és l'embarbussament. Doncs ja sabeu que la prova de l'embarbussament, i ho sabeu perquè, home, ja fa molts programes que ens seguiu, és aquesta en la qual nosaltres donarem un targetó a cadascun dels equips, un targetó on s'explica on hi ha un embarbussament, i el que hauran de fer ells, el primer de tot, és aviam qui dels tres vol llegir l'embarbussament i intentar no equivocar-se, val? Començarem primer amb vosaltres, amb l'escola Sant Gabriel, i després anirem cap a l'escola al Cim, d'acord? Doncs vinga, comencem, jo us dono el vostre embarbussament, vosaltres tranquil·lament el aneu mirant. Vosaltres a casa ja sabeu, eh? Que el que heu de fer és descarregar-vos l'aplicació del Picalletres, val? Perquè el que tenim és la possibilitat de fer-ho per mòbil o per tauleta, i a partir d'aquí podeu aprendre la llengua catalana, reforçar-la, treballar-la més, i a més jugar amb la llengua catalana també, val? I a més us ho passareu molt bé. Nosaltres aquí, eh? Plató, continuem amb el nostre programa, ja crec que la Mireia serà la persona que llegirà l'embarbussament, doncs vinga, Mireia, quan vulguis. Dins dos gots grans nets, hi ha tres dits curts de suc sec. Molt bé. Ho ha llegit molt a poquet, molt tranquil·lament, que és el que demanem sempre. 25 punts que pujaran al vostre marcador, i ara ens anem cap a l'altra banda, al mateix procediment. Jo us dono l'embarbussament, la Natàlia, les dues Carles, decidiu, us el mireu i decidiu qui el llegirà. Sembla ser que serà la Natàlia, la persona triada. Natàlia, ho tens clar, això? Sí. Doncs escolta, quan vulguis. Una orella encerada carregada de cera, groja, raja, serum en adojo. Incorrecte, has dit groja i hauries d'haver dit groga, t'has embarbussat. T'has embarbussat amb aquesta G que hi havia aquí, val? Un aplaudiment per això també, no? Doncs no passa res perquè són 25 punts que no pujaran al vostre marcador. Crec que també a la classificatòria us veu equivocar amb l'embarbussament, pot ser? No, ho veu fer bé correctament, eh? Molt bé, molt bé. Mira, veus? El jurat ja m'està dient que no digui aquestes coses perquè si no me'n recordo, no tinc memòria, ja ho veig. No passa res, nosaltres continuem, passem l'embarbussament i ens anirem a on? Doncs al tercer nivell. Let's get it now. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland.
festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. I el tercer nivell ja sabeu que són 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Sí? Isabel, compte que no tens vida, que no tens comodí, per tant, filem prim. Vinga. La teva paraula. Avellanar. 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 A, B baixa, E, L, L, A, N, A, R. Molt bé. Avellanar, que és un camp d'avellaners, no? Per tant, és fantàstic. Jo ho he fet molt bé, molt, amb un ritme molt pausat, molt tranquil. Carla, la teva paraula del tercer nivell, que ja sabem que és un pèl més complicat, és aquesta. Disputable. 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 D, I, S, P, U, B alta. Oh, merda. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba, la formada per les lletres T, A. Disputar. Ja, ja, la, faltava aquesta T, A. No passa res, li fem un aplaudiment a la Carla. L'única cosa, Carla, que t'hauré de prendre el comodí, sí, l'hauré de deixar aquí, d'acord? I tu continues jugant, val? No passa res. Anem cap a l'escola Sant Gabriel, amb la Mireia, Torparella, amb la paraula hemisferi. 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 H, E, M, I, S, F, E, R, I. Molt bé. Doncs vinga, Carla, continuem. Paraula per tu. Automòbil. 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 A, U, T, O, M, O amb accent obert, B alta, I, L. És correcte, molt bé. Vinga, el representant masculí de l'escola Sant Gabriel, en Carlos, doncs aquesta és la teva paraula. Reeducació. Reeducació. R, E, E, D, U, C, A, C, I, O amb accent tancat. És correcte, Carlos, molt bé. I acabarem, doncs, com sempre, ja ho sabem, per aquella banda, amb la Natàlia, amb aquesta paraula, que és la següent. Descolorir. Descolorir. D, E, S, C, O, L, O, E, R, I, R. Incorrecte, has dit E, R. Recordeu que els dubtes en veu alta compten, en aquest cas, com una vocal. E és el nom de la vocal E. Mm, has dubtat, has fet com una... com un so, has fet una E, eh? Sí, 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 sí. Molt bé, Natàlia, no passa res, tranquil·la. El que sí que m'has de donar és el comodí, val? Això és, oi, perdona, això és habitual dels nervis, eh, aquestes coses, vull dir, perquè segurament aquesta paraula al sofà de casa, els nostres espectadors l'estan fent i l'estan lletrejant correctament. Doncs molt bé, ja veieu, encara tenim tres concursants aquí, tres concursants aquí, nosaltres acabem el tercer nivell i ens anem a la següent prova, que és el barbarisme intrus. Doncs ja sabeu que el barbarisme intrus el que es tracta és, per això posem aquest polsador aquí al davant, amb aquesta llumeta, es tracta, deia, de que nosaltres direm tres paraules, de les quals una és no admesa a la llengua catalana, és un barbarisme. I el que voldrem és que, quan tinguem identificada aquesta paraula, aquest barbarisme, pitgeu el vostre polsador. Això no ho podreu fer, val, fins que jo hagi dit les tres paraules. Eh? No ho feu abans o a la meitat de l'última, perquè si no també penalitzaria. D'acord? I amb tranquil·litat, no tenim pressa, val? Vull dir, pensem i després podem premer el pulsador. Doncs vinga, les tres primeres paraules són sèrio, potatge, gamberro. Vinga, esteu pensant, sèrio, potatge, gamberro. La Carla acaba de premer el botó. Digues, Carla, responeu. Sèrio. Sèrio. Per vosaltres, sèrio seria el barbarisme. I pel jurat, és el barbarisme, també? Correcte. Doncs ara sabrem per què fem la correcció.
En català, per dir que un assumpte és important, que l'hem de tenir en compte, diem que es tracta d'un assumpte seriós, no seriós. Una cosa seriosa o un assumpte seriós, no seriós. Doncs molt bé. Tenim ara la segona oportunitat, vosaltres i vosaltres. El procediment és el mateix, podeu pitjar el botó quan sapigueu quin és el barbarisme d'aquesta segona sèrie de paraules. D'acord? Doncs vinga, les llenço aquí les paraules. Gandul, xatarra, alabança. Gandul, xatarra, alabança. Ja, vinga, Mireia. Xatarra. Xatarra. Vosaltres dieu xatarra i el jurat ens diu sí o no. És correcte. Ara sabrem el per què. Efectivament, xatarra és un barbarisme i és que en català del conjunt de ferros de rebuig i d'eines de ferro velles en diem ferralla o ferro vell, però no hauríem de dir-ne mai xatarra. Tot i que es diu molt, però no l'hauríem de dir, val? Si volem tenir la nostra llengua ben treballada. Doncs molt bé, tenim la prova del barbarisme intrus també finiquitada, te la tenim liquidada i ens n'anem a fer un recompte de punts, un primer de recompte perquè estem més o menys a la meitat del programa. Doncs vinga, volem saber quants punts té l'Escola Sant Gabriel i l'Escola Alcim. El grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar fins ara 220 punts. Déu-n'hi-do, 220 punts. I el grup B de l'Escola Alcim de Terrassa n'ha aconseguit sumar fins ara 145. 145 punts. No passa res. Tot i que aquí a plató es respira molt ambient i molta passió, perquè clar, estem en una semifinal i les puntuacions són molt frec a frec, tot i que aquí estiguem per sobre de 200 i aquí per sota. No passa res perquè encara queden les proves on podem donar molta puntuació, nivell 4, nivell 5 i encara una prova entremig. Doncs som-hi, anem a veure què passa amb aquesta part final de la primera semifinal. Nivell 4. I al nivell 4, com deia, es comencen a complicar les coses i és una oportunitat d'acumular molts punts amb els marcadors de cadascuna de les escoles. I són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres aquestes paraules, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, etc. Recordeu que aquí teniu l'oportunitat, la possibilitat de demanar-me ajuda. Sí? Si una paraula no la teniu gaire clara, en dieu definició o ajuda. Val? Doncs som-hi, comencem. Isabel. La teva primera paraula del nivell 4 serà, escolta-la bé, sangartilla. Pista. Sangartilla és rèptil de petites dimensions, també anomenat sargantana. Pots repetir? Sangartilla. Sangartilla. S-A-N-G-A-R-T-I-L-L-A. Molt bé, és correcte. Ara també sabries lletrejar sargantana o no? No, no, fa falta, no fa falta. No fa falta, ho has fet molt bé, sangartilla. Anem a la primera paraula per la Carla. Som-hi, escolta-la bé, Carla, tranquil·la, respira, molt bé, respira, tranquil·la. Carambolista, carambolista. Vols que t'ajudi amb una pista? Sí. En el billar de caramboles, aquell qui juga a tocar amb la bola que tira les altres dues. Molt bé, carambolista. Carambolista. C-A-R-A-M-B-O-L-I-S-T-A. Correcte, molt bé. Mireia, la teva paraula, vinga, també respira, tranquil·la, ets molt tranquil·la tu, tranquil·la. Paraula per tu. Fal·libilitat. Fal·libilitat. Pista. Pista, qualitat de fal·lible, que pot caure en error. Pots anar a repetir la paraula? Sí, i tant. Fal·libilitat. Fal·libilitat. F-E-L-G-A-M-A. Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una A i no pas una E. És una A, i aquí se'ns ha escapat una E. No passa res, em quedo el comodí, continues jugant, i nosaltres cap a l'altra, Carla, cap a l'altre costat. Vinga, Carla, la teva paraula és aquesta. Escapçadura. Escapçadura. M'ajudes? Sí, tant que t'ajudo. I si m'ho demanes d'aquesta manera, encara més.
Mira, es retall, tros que se separa de un objeto en escapçar-ne un cap o una punta. Escapçadura. Endavant. Escapçadura. E, S, C, A, P, C trencada, A, D, U, R, A. Molt bé. ¿Qué pensabas? Porque has acabado de decirlo y lo has dicho correctamente y encara te has quedado pensando. ¿Qué pensabas? ¿Que volías posar-ne més de paraules o no? O de lletres. Vinga, som-hi. Carlos, la teva paraula del nivell 4 és aquesta. Predominança. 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 P, R, E, D, O, M, I, N, A, N, C trencada, A. És correcte, molt bé. I acabarem aquest nivell 4 amb la paraula, com sempre, i amb la paraula que va adreçada a la Natàlia, que és aquesta, Natàlia. Respira, que potser ets de l'equip la que estàs un pèl més nerviosa. Vinga, no passa res, som-hi. La teva paraula és amonestació. Amonestació. A, M, O, N, E, S, T, A, C, I, O, amb accent tancat. Molt bé. Molt bé, molt bé. Veus com la cosa no és tan complicada, ja estàs més tranquil·la. I nosaltres també estem força tranquils perquè aquí no hi ha hagut cap terrabastall. Aquí tenim tres persones en un costat, tres en un altre. Això vol dir que tenim tots els concursants i estem enfilant pràcticament la part final. De fet, ara ho fem amb la prova, la definició amagada. Doncs vinga, la definició amagada ja sabeu que és aquella prova també que jo diré una paraula, a més amb tres definicions, i haureu de saber-ne quina és la correcta. Sí? Doncs començarem primer per vosaltres. Atenció també vosaltres, pareu orella, perquè si ells s'equivoquen teniu l'opció de rebot. D'acord? Som-hi. La vostra paraula és babol. Babol. Què podria ser un babol? Si és d'entrada, abans que jo us digui les tres definicions, què us suggereix a vosaltres? Res, no? Amb aquestes cares que em feu. No? Bé, anem aviam quines tres coses poden ser. Val? Mira, l'opció A és part d'un vaixell. L'opció B és rosella. I l'opció C és noi que treballa en un hotel. Un babol pot ser l'opció A, part d'un vaixell, l'opció B, una rosella, una manera d'anomenar seria rosella, i C, noi que treballa en un hotel. Pots repetir la paraula? La paraula és babol. Vinga. Vosaltres aneu pensant, vosaltres també a casa, aneu pensant, i si aneu llançant allò energia, aviam si els hi arriba i ells poden contestar. És que esteu al sofà, quina definició seria la correcta. Val? Com ho tenim, noies i noi de l'escola Sant Gabriel? M'haureu de donar una resposta en 3 segons, que vol dir ja. Vinga. La C. La C, noi que treballa en un hotel. Doncs, jurat, volem saber si un babol és un noi que treballa en un hotel. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Vinga, escola al cim. Si us quedaria part d'un vaixell o bé rosella. I com que és un efecte rebot, ens hauria de dir la resposta ja. Vinga, qui la dirà? Carla, la dius tu? La A. La A, que és la part d'un vaixell, no? Doncs comprovem-ho. Doncs no, babol és una de les moltes maneres que tenim en català d'anomenar les roselles. Doncs no passa res, perquè senzillament ni un ni l'altre equip acumulen 25 punts, val? Per tant, la cosa queda igual. I ens n'anem a la vostra paraula. Atenció vosaltres també, Escola Sant Gabriel, perquè teniu l'efecte rebot. Sí? Doncs vinga, la vostra paraula és peixena. Peixena. I una peixena pot ser una pastura. O també pot ser, opció B, banc de peixos. O també podria ser, l'opció C, malaltia tropical. Una peixena, val? Pot ser una pastura, un banc de peixos o una malaltia tropical.
Ja veieu, eh? La quantitat de paraules que arribem a aprendre en aquest programa, en el Picalletres, perquè són paraules que no acostumem a utilitzar, que al dia a dia, val? Però déu-n'hi-do les paraules que amb aquests programes hem anat llançant aquí al damunt, val? Utilitzeu-les, que són molt riques. Vosaltres també us ho aneu pensant, eh? Perquè ells poden encertar o no, veurem. Vinga, resposta. Creiem que és la... Creieu que és la... Per vosaltres seria una pastura. Una peixena seria una pastura. I el jurat ens diu que... És correcte. Doncs sí, sí, és una pastura, val? La peixena és una pastura i per tant nosaltres el que fem és acumular 25 punts en el vostre marcador i avancem. I cap a on avancem? Cap a la prova final, cap a la definitiva, cap a la més complicada, que és el nostre nivell 5. Al nivell 5 ja sabeu que són 100 punts per paraula ben lletrejada, molts punts, i que són a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, manlleus, cultismes, una mica de tot. Continuem encara amb l'opció de l'ajuda, val? I ara sí que les paraules són un pèl més entortolligadores, val? Doncs vinga, anem aviam. La primera paraula per tu, Isabel, és aquesta. Esllavissament. Esllavissament, sí, és una caiguda lliscant d'una massa de terra o de rocs. Esllavissament. Esllavissament. E, S, doble L, A, B baixa, I, doble S, A, M, E, N, T. Molt bé, molt bé. De fet, la Isabel, que la seva primera paraula, si us en recordeu, del nivell 1, venim d'una errada, val? Doncs fixa't on estàs, eh? Vull dir, aquí aguantant molt bé la posició. Fantàstic, Isabel. Molt bé, anem cap a la Carla amb una paraula del nivell 5 també per tu. Vinga, ping-ponguista, ping-ponguista. Espera un moment, no riguis. Perdó. Vols que te la torni a dir? Sí, sisplau. Ping-ponguista. I vols ajuda? Sí. La veus per bon va, no? L'ajuda? És una jugadora de tennis taula. O també que es pot dir ping-pong, eh? Ping-ponguista. Ping-ponguista. Molt bé. P-I-N-G-P-O-N-G-U-I-S-T-A. Molt bé. Molt bé, molt bé. No m'ho preguntis, Carla, no m'ho preguntis. M'ho afirmes. Tu m'ho has d'afirmar, eh? I està molt ben afirmat. Vinga, anem cap a la Mireia, amb una paraula d'aquestes també un pèl més complicada. Aquesta és força habitual, ja veuràs, Mireia. Paracaigudisme. Paracaigudisme. Pisto. Va, doncs, activitat que consisteix a llançar-se amb paracaigudes. Pots una repetida paraula? I tant. Paracaigudisme. Paracaigudisme. P, A, R, A, C, A, I, G, U, D, I, S, M, E. Molt bé, Mireia, molt bé. Doncs vinga, Carla, que vinga per tu ara, eh? Una altra paraula. Aquesta paraula també és prou habitual, aquesta paraula, val? Vinga. Seleccionadora. Seleccionadora. M'ajudes. I tant que t'ajudo. Persona encarregada de la formació i de la direcció d'una selecció esportiva. Seleccionadora. Seleccionadora. S, E, L, E, C, C, I, O, N, A, D, O, R, A. Excel·lent! Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Et quedava... Carla, et quedava un segon, eh, només? Vull dir que anaves tant a poc, però tots estaven com patint aviam si arribaries o no hi arribaries, i has arribat. Fantàstic. Vinga, Carlos, que ve la teva paraula. Aquesta potser no és tan habitual, però déu-n'hi-do, també. Mira, és aquesta. Escanyagossos. Escanyagossos. Pista. Pista, sí. És una corda llarga amb un nus escorredor en un dels seus caps. Escanyagossos. Escanyagossos. E, S, C, A,
NYAGOSSES. Incorrecte. La darrera vocal d'aquesta paraula no és una E, és una O. T'has anat al femení, escanyagosses. I era escanyagossos, eh? No passa res. Tenies vida? Ja m'has donat la vida, oi? Molt bé, em quedo l'estic. No passa res, no passa res, tranquils. Anem cap a la Natàlia amb l'última paraula del nivell 5. Vinga, al públic, si us plau, que sé que esteu un pèl esverats. Vinga, va, animeu, animeu, animeu. Doncs vinga, va. Escola al cim, la vostra última paraula del nivell 5. Déu-n'hi-do, el nivell de final que tenim, perquè fixeu-vos, estan tots els concursants als seus llocs. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Va, anem a l'última paraula. Desmonetitzàveu. Desmonetitzàveu. Vols ajuda? Sí. Molt bé, mira, és aquesta. Imperfet d'indicatiu. Vosaltres despullàveu una moneda del seu valor legal. Desmonetitzàveu. Desmonetitzàveu. D-E-S-M-O-N-E-T-I-T-Z-A amb accent B baixa E-U. És correcte! Doncs ja ho veieu, ja veieu que estem, hem acabat el programa, estem a final del nivell 5, mantenim tots els concursants aquí i ara estem molt frisosos de saber quin és el recompte final, quina és la puntuació final. Vinga! Les puntuacions finals d'aquesta primera semifinal del Picalletres són les següents. El grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar 500 punts. Un aplaudiment molt fort, 500 punts, que són molts punts. I ara sabrem la puntuació de l'Escola al Cim. El grup B de l'Escola al Cim de Terrassa ha aconseguit sumar 590 punts. 590 punts. Val, val, vinga, ja sé que esteu molt emocionats perquè aquests 590 punts de l'Escola al Cim vol dir que ja tenim un primer finalista, val? En aquest cas seria la Carla, l'altra Carla i la Natàlia, però abans de donar-li amb ells l'enhorabona, deixeu-me que, sobretot, digui al Carlos, a la Mireia i a l'Isabel que han tingut una actuació magnífica, que ho han fet molt bé, tant a la classificatòria com avui a la semifinal, i per tant vull un aplaudiment ara sí per elles i per ells. Molt bé, molt bé. I a vosaltres, doncs, dir-vos res, que ens trobem d'aquí uns quants dies, a la final, ja veurem en qui us tocarà, perquè seria aquesta la primera semifinal. Gràcies a tots els que heu vingut, gràcies a tots plegats, als que veniu de l'escola, dels instituts, als que veniu també com a professors acompanyant els vostres alumnes, i els que esteu a casa, els que esteu mirant setmana rere setmana el nostre programa, el Picalletres. Estem a punt de saber el segon semifinalista i després la gran final. Que vagi bé, ens veiem!